Què tal? Jo sóc el Pau Fuster, i m'agrada molt el jazz. I faig xerrades des de fa ja força anys sobre diferents temàtiques. Una d'elles doncs, és el jazz i les dones, que moltes vegades gairebé ningú coneix, però que hi havia moltes que tocaven molt i molt bé. Doncs jo sóc la Lola Staudenhammer. Jo sóc saxofonista, he nascut a Barcelona. Estic liderant un projecte que es diu Lilith in Wonderland, que és un quartet de jazz en el que toquem música de dones. Ens hem trobat per aquest interès comú de recuperar el testimoni de dones que han estat importants en la història del jazz. Ensenyarem diverses dones amb exemples pràctics, amb vídeos i àudios perquè les pugueu conèixer. Aquest tema es diu I Remember Bird. És un tema homenatge a la seva gran influència que va ser Charlie Parker. Així com de Tiny Davis la influència va ser Louis Armstrong, per Buddy Redd la influència era Charlie Parker. La figura de la saxofonista, de la trompetista, de la trombonista, de la violinista, de la que sigui, però que per poder vendre discos o per poder estar en un escenari ha de cantar. I en els seus propis discos, en el que Leonard Feather li va produir, ella havia de cantar, òbviament. Joan Lepin és a França, és un festival de jazz molt important que es fa des de fa molts anys. Encara existeix. Aquest és Count Basie, aquest senyor. Aquesta és Hazel Scott. Sí, aquestes són les meves preferides. Bé, ella va tocar, per exemple, durant els anys 30 i 40 al Café Society de Nova York. El Café Society de Nova York va ser el primer club de jazz integrat de tots els Estats Units. És a dir, que aquí hi havia blancs i negres asseguts i no hi havia cap problema. Ella tocava allà. I tindrà, atenció, un programa de televisió que es dirà The Hazel Scott Show. Al principi el programa era un cop a la setmana i al cap d'un temps tenia 3 cops a la setmana un programa de televisió. Una senyora negra que tocava el piano. Més que Benny Goodman a la ràdio. Exacte. És a dir, que és una senyora superfamosa. I ara fa un shimmy, això se'n diu un shimmy, perquè sabia ballar l'indie hop, òbviament. Bueno, això jo també ho faig, perdona. Això no, però... I va estar en vaga 4 dies. El 5è dia es va gravar l'escena i elles anaven així de guapes, com heu vist. Què passa després? Sabeu que feia 3 programes de tele a la setmana, no? Es queda sense programa de tele. Tenia un programa de ràdio, no? Es queda sense programa de ràdio. I, per tant, aquesta dona que era una superestrella, que hauria sigut una estrella si hagués estat blanca, segur, doncs no ho va ser pel fet que era negra, no? I segurament pel fet de ser dona, evidentment, perquè tocava el piano que flipes. Però, per desgràcia, doncs, el senyor Hoover i la llei McCarthy, la Casa de Bruixes, van fer que no fos tan coneguda com hauria hagut d'estar i ser tan influent com hauria hagut de ser. I fins aquí. Aquesta era el segell de la Marian McParland, aquesta dona, la pianista, i això és un tros del concert, és una gravació del live.
es va dedicar molt a la difusió de la música de jazz. Va participar, va ser diverses vegades jurat als premis de Thelonious Monk. Ella va formar moltíssima gent i sobretot a partir de l'any 78 va començar un programa setmanal a la NPR, que era és la ràdio nacional pública dels Estats Units. Aquest programa el va emetre fins al 2011, 2 anys abans de la seva mort. Això són 30 anys de programa setmanal. Oscar Peterson, a Dizzy Gillespie, a Bill Evans, a Henry Mancini, a Ahmad Jamal, a Sarah Vaughan, a Hazel Scott també, a Clint Eastwood, a Mel Tormé. No hi ha molta informació sobre Tiny Davis. Va néixer a Memphis, Tennessee, no se sap si el 1909 o el 1910. Tocarà a una de les bandes referents dels anys 40, que són les International Sweethearts of Rhythm, que ara el que farem és veure-les. Les International Sweethearts of Rhythm és la primera banda interracial. Exacte, eren tot dones i a més eren blanques i negres. She's got a lot to give and daddy you can have it all. Don't worry about sugar cause I've got it by the time. Bé, ella també cantava, com Sí, podeu... ja deia on està la trompeta, home. Ja veia bé la trompeta. Aquesta trompeta que li agradava tant, on està? Se'n va cap al piano i allà va. Ella s'havia casat amb un home, ja us ho he explicat abans, però es va separar, es va juntar amb aquesta noia... Bueno, així la salsa rosa un poco... Sí, i se'n van haver d'anar de Kansas City perquè allà no estava gens ben vist i se sentien com molt incòmodes. I van anar a Chicago van obrir aquest Tiny and Ruby Gay Spot i durant 10 anys... Quin any? De l'any 39, concretament. L'any 39. 39. Sí. Mola, Chicago, l'any 39. Home, un gay spot de dones a l'any 39. On sonava jazz cada dia. On sonava jazz cada dia. Aquesta senyora és Mary Osborne. En aquella època va aconseguir un contracte per tocar a la famosa banda del Minton's Playhouse, on es feien les jam sessions, les famoses jam sessions on anava Coleman Hawkins, Ben Webster, Charlie Parker, Dizzy Gillespie, Art Tatum i tota aquesta gent. Ella estava allà també. Vull dir que si tocaves allà, és que en sabies. És que en sabies. O sigui, si no podies no saber pujaves, i tocar allà. No pujaves, no t'invitaven. O sigui, gent com Terry, com Mel Tormé, Clark Terry, Art Tatum, Dizzy Gillespie mateix, Ben Webster, Mercer Ellington, que era el fill de Duke Ellington, la van cridar, i Coleman Hawkins la cridaven per acompanyar en les sessions de gravació dels discos. Ella va ser una de les primeres persones que va tocar la guitarra amb aquest so, que és el precedent al rock and roll, diguéssim. I aquesta és Billie Holiday. Això és The Man I Love. Aquesta sí que sabeu qui és. Bueno, potser no passa res si no sabeu qui és, No és un examen. Aquesta és Nina Simone. De seguida destaca en el piano i vol ser concertista de música clàssica, és a dir, vol ser pianista de clàssic. Com també ho havia volgut ser Hazel Scott. Però és que, clar, una dona negra tocant a un auditori clàssic, això no era concebible. I, per tant, el jazz serà cap a on anirà. Bueno, faig un incís, pels homes tampoc, Pels homes tampoc. No, ser negre i tocar clàssica... Exacte, o sigui... Comença a tocar Atlantic City al piano i li demanen que ha de cantar, que no només pot tocar el piano. Una cosa que ja us hem dit alguna altra vegada, no? No sé de què parles. Però no pot ser que només toquis el piano. Escriu un tema que es diu Mississippi Goddamn, maleït Mississippi, que ara escoltareu i veureu. My people and me
Us heu rigut de mi tots aquests anys i m'heu dit que em renti les orelles, que parli bé. Deixeu de dir-me Sister Sadie, que és un personatge racista. El meu país és ple de mentiders. No crec que ningú més hi ha. I em segueixen dient que vagi a poc. Aquest és el problema, de segregació, anar a poc. Participació en massa. Unificació. Fes les coses gradualment. Que no vinguin més tragèdies. No has de viure al meu costat, només dona'm igualtat. Qui tingués els mitjans de producció, el productor, pues, cridar-te i tenir la seguretat de que tu podies vendre discos. No? Per això, aquesta és una de les explicacions per les quals el col·lectiu de dones no ha gravat gaire discos, perquè que no tenien confiança de que una dona pogués vendre perquè per l'imaginari comú elles no són prou bones, no? O el que sigui. Per poder gravar molts discos havies de tenir la teva pròpia discogràfica, com va fer Marian McParland, o passar per el aro, com va fer moltes altres dones, no? Amb el fet de cantar o el que sigui. Però hi va haver un moment en què Nina Simone li era igual, ja n'hi havia prou, com li va passar a Hazel Scott també, i va dir, ja m'és igual, no? Jo soc un artista, això és el que soc, i jo haig de ser el reflexe del meu temps. I jo haig de dir el que en el meu temps s'ha de dir. I already know. I already know. I found out. He descobert... Escolteu Bach? How it feels Com se sent? not to be chained No està encadenat to anything, to any race, a cap raça, to any faith, a cap fe, to anybody, a cap persona, to any creed, a cap creença, to any hope, a cap esperança, to anything a res. I know Sé com se sent el ser lliure. to be free. Bé, Moltes gràcies! moltes gràcies. Gràcies Hem per acabat. l'auditori.